Benvinguts a La Fageda. Avui farem unes textures de fruites del bosc amb gelat de iogurt de La Fageda. Anem a començar fent un almívar amb sucre i aigua. I les fruites del bosc. Un cop ho tenim reduït, ho triturarem. Ho colarem per treure les petites impureses. Ja tenim la sopa de fruites del bosc. La reservarem a la nevera per tenir-la ben fresqueta. I procedirem a fer el pa de pessic de festucs amb marmelada de fruita del bosc. Fem unes làmines de planxa de pa de pessic amb puré de pistatxo o festuc. Farem com una espècie de biquini. Amb tres capes, una capa de pa de pessic de pistatxo i posarem la marmelada de fruites del bosc a sobre i tornarem a repetir el mateix. I tornarem a posar marmelada i anem a emplatar. Tenim la sopa de fruits vermells, que ja la tenim freda. Posarem el pa de pessic amb la marmelada de fruites del bosc, amb uns punts de iogurt grec, i a continuació hi posarem el gelat de iogurt. Posarem unes fulles de menta i uns cruixents de gerds. I aquí tenim les textures de fruites del bosc amb gelat de iogurt de La Fageda. I naturalment, bon profit!